El pont, límit de la sobirania andorrana, frontera. Antigament hi havia, aquí, un home, amb barretina, que cobrava el peatge d'entrada a Andorra. En feia pagar un duro. Ara no es troba ningú. A la línia divisòria, el Consell de les Valls no fa acte de presència. Entrada lliure. Quina delícia, penso. Entrar avui en un país sense postes produeix, en l'època que som, una sensació agradabilíssima. Andorra suposa, em dic, que tota persona que pretén d'entrar en el país és de bona geia. Per aquest sol fet em sento millor persona del que sóc realment. A tot arreu es parteix de la hipòtesi contrària. Es parteix de la naturalitat de les males intencions. És una sensació curiosa, raríssima, la que hom sent en aquest pont. És una entrada que sembla un fet nou, però és al revés. Hom entra així a Andorra perquè és una simple reminiscència antiga. 30 o 40 anys enrere s'entrava tot arreu així, sense papers. La qüestió és anar perdent sempre, però sempre més moderns.